per convidar-me i la veritat és felicitar-vos per la jornada, tant pel contingut com pel tema, no? La veritat és que em deixeu una mica malament perquè després de l'Eva i ara el Manuel, doncs la veritat és que no sé si arribarem a veure com podem presentar això, que és el que fem dintre de la societat de prevenció. Bueno, en primer lloc, encara que sigui una mica raro, normalment en aquesta xerrada sempre els 5-6 minuts doncs, te la jugues una mica, i ara d'entrada intento trencar una mica perquè ja surten les conclusions i ja hem acabat, no? Però bueno, jo crec que la primera pregunta, la pregunta que ens fem, té una contestació ràpida, que és per assolir objectius i resultats. Encara que sigui així, que està marcat, marco resultats, he posat també en prevenció, però m'agradaria veure, perquè ja veureu el per què és objectius i resultats. I les altres coses que venen aquí és que fem una reflexió si podem aconseguir això, objectius i resultats sense lideratge i la participació. I com ara farem una mica, perquè també és una mica, si creiem de veritat en la prevenció de riscos, en la integració de la prevenció de riscos. Abans l'Eva s'ha fet una pregunta de quanta gent de vosaltres us dedicàveu a la prevenció de riscos laborals. I em sembla que quasi el 95%, 90% us dediqueu a prevenció de riscos laborals. Llavors la vostra pregunta és que creiem en la integració. I ara vinc jo i us dic que no. No creieu. I us faré una prova. I sisplau, aixequeu la mà. Quants teniu fills? Quants van a l'escola? Quan s'ha demanat el pla d'emergència? O sigui, que nosaltres, que som la força més gran que tenim, que ens creiem en prevenció de riscos, no heu demanat el pla d'emergència en els vostres col·legis, de que encara de que els nens els assassinaríeu qualsevol dia perquè són per assassinar-vos, no heu demanat el pla d'emergència? Jo tampoc, eh? O sigui, jo vaig, si em veieu després quan m'aixeco, veureu que sóc una mica prim, vaig molt en bicicleta de muntanya, i jo visc amb això de la prevenció, bueno, a part de que visc amb una empresa i em dedico amb tot això, i sempre em porto el mòbil per si em passa alguna cosa, però sempre el porto descarregat. I llavors quan em quedo al final a la muntanya de tot, perquè sempre passa alguna cosa, al lloc més allà que ningú té, bueno, pues, te dones compte que dius, hòstia, el mòbil no el porto carregat. I passa el mateix que sempre que els que anem en bicicleta te trobes algú que ha punxat i que tampoc, i ens dediquem a prevenció de riscos. Però el que vull és que veieu que nosaltres que esteu aquí, que són el 95%, ens dediquem a això de prevenció de riscos, ja d'entrada nosaltres mateixos ja no ens creiem en això. I és veritat, a les persones humanes, això que us comento del mòbil, dels plans d'emergència, ningú sap, nosaltres sí perquè ens dediquem, però quan sortim d'aquí, això d'un extintor, el que dura un extintor, pregunteu a algú, jo quan dono xerrades, però els tècnics també, els que comencen, ningú sap quan dura i és un catxarro que veiem allà als cinemes de tot arreu. O sigui, és una cosa que les persones doncs no ho tenim, però bueno, no passa res, és una cosa gestionable, és previsible. No s'han de ficar ara un món de què dir, bueno, però podem jugar amb això. El que hem de tindre clar és que la gent no creu en això. Però no critiqueu el director financer o el director de l'empresa, si nosaltres no creiem, apliqueu-vos això del pla d'emergència. O us puc posar, que després també posaré un altre exemple, amb el mòbil, amb la bicicleta. O, per exemple, jo amb el mòbil, ho puc demostrar, porto un codi de que si algun dia em passa alguna cosa surt en caso d'emergència. Si ho poseu al Google, ICS, in case emergency, diu a tothom que ho posem amb el mòbil, perquè si ens passa alguna cosa i ve algú d'una ambulància, podem trucar a algú. Tampoc ho fem. No vivim amb això, però podem gestionar-ho. Podem gestionar-ho. Llavors, tampoc fem una reflexió interna als que dediquem a prevenció de riscos, que de vegades parlem del director general i us posaré després el que fem nosaltres, i que moltes vegades hem fet crítiques. I és veritat, jo el primer. També us diré una cosa. La meva formació inicial era d'enginyer. Sempre dic, li comentava abans a l'Eva, que vaig passar una malaltia que s'anomenava això, ser enginyer. I al final he arribat a la conclusió de que no sé de res, però mira, vaig tirant. Per què? Perquè m'he equivocat tant en prevenció de riscos que no us ho podeu ni imaginar. I he assumit que el que s'equivocava és el del costat. Però en aquesta societat, encara que em veieu que, bueno, com diu ell, estem saludables, estem macos, etcètera, sí, en aquesta societat dir que ens equivoquem, dir que no, dir no està ben vist, doncs jo sincerament sí, m'he equivocat moltíssim i m'equivoco cada dia. I la foto que us presentaré a dia d'avui és una foto que espero que l'any que ve sigui diferent, perquè sé que no està bé. Nosaltres a la societat de prevenció, que queda una mica raro ser servei de prevenció propi o una societat de prevenció, som una empresa normal. Són
Vam néixer fa molt poc, una segregació de la mútua, som una empresa, tenim facturació, ingressos, tenim morositat, gestionem una empresa com qualsevol una altra. Som 1.350 treballadors, més o menys, estem en àmbit estatal. Veureu algunes transparències en castellà per el motiu de que els procediments que publiquem aquí doncs, són per tot arreu de l'Estat. I tenim el que veieu aquí. Som una empresa de que tenim al voltant d'uns 400 enginyers, també uns 400 metges, uns 300 dues, més o menys, perquè us feu una idea, el 90%, 95% tenen titulació universitària. La mitja d'edat, més o menys, és dels 39 anys i un 55% de dones. Ho dic perquè de vegades això també és important. Els nostres riscos són aquests. Ho comento això perquè després veureu com ho hem muntat. Manipulació, sedestació, pantalles, conducció... Parlarem una mica, perquè és l'exemple que hem agafat, això de del risc biològic, i quatre números, perquè també la gent no parlem dels números. Encara que sembli que estem molt bé, un error. Això, el blau, el que diu són els accidents en baixa, i el de baix són els in itinere. Podem dir, oh, Pedro, agafes una... Està molt bé, tenim un 54 sense baixa. Això és un error pensar que està bé. Us demostro que ho fem malament. Per què? Perquè encara tenim accidents. No arribarem al zero perquè també podríem discutir-ho. Però el repte, i més avui en dia, perquè és molt fàcil fer coses, i jo ho he viscut quan hi ha calés, el repte, tenim un repte. Amb les cartes que tenim, juguem i hem de baixar tot això, cada dia, perquè és el motor. Penseu la primera. No sabem de prevenció, ningú s'ho creu. Doncs hem de lluitar. I això que encara que quedi molt bé, perquè sempre la posem i la poso i quedem de nassos, perquè fixeu-vos que això del 25 són accidents en baixa i són 1.300. Si estem molt bé i la meitat, a veure, quasi tots són in itinere. Però a mi no m'agrada i hem de lluitar amb això. I és el repte que tenim. Cada dia ens hem de reinventar. Com ho fem? Bueno, no sé si està bé o malament, però ho fem amb quatre punts que tenim al nostre sistema. Si us fixeu aquí a dalt, tenim els logos aquests de la qualitat, del medi ambient, de la OSA 18.000, que estan molt bé. Però després parlarem de que no oblidem el que és la prevenció de riscos, que som les persones. Els certificats estan molt bé, però són les persones. I a mi m'agrada que hi ha quatre coses que és el comitè, m'ho crec així, que és per mi una de les eines millors que hem parlat d'integració de la prevenció, comitè de prevenció que parlarem després, les responsabilitats i funcions, comunicació i divulgació i la consulta i participació dels treballadors. Què és el comitè de prevenció? El comitè de prevenció és una eina que vam agafar al començament de tot i el comitè és un comitè de gerència. Aquí no estan els representants dels treballadors. És un comitè que el seu objectiu és veure com desenvolupem el nostre sistema de gestió. Ens sentem quatre cops a l'any amb la direcció general, el director general de 1.300 persones es senta allà, amb els directors allà, i jo què faig com a secretari? I que, sincerament, doncs faig que, com aquí, es poso les coses a l'abans i al després. I parlem de prevenció durant una hora. I ho marco molt, que veureu després la instrucció. Comencem a les 12, perquè també ens van criticar, i acabem a les 2, dues hores, amb un director general, i parlem de tot. I ell ho sap tot. I dintre de l'ordre del dia, mirem des de l'acte anterior els compromisos, parlem de la sinistralitat, parlem del desenvolupament del pla, anomenem pla operatiu, pla de prevenció, parlem de les noves coses que implantarem, ho parlem tot durant aquella hora, durant aquelles dues hores, durant dos, quatre cops a l'any. I aquest comitè, doncs, bueno, va funcionant i a partir d'aquí baixa tota la prevenció. És portar la integració no a parlar amb les escoles, és portar la integració a ficar-los allà. Però no us creieu que això funciona fàcilment, no. Totes les persones que estan dintre del comitè són enginyers, són tècnics en prevenció de riscos, però s'ha d'anar cop, perquè recordeu-lo del pla d'emergència. Ningú vol això. Per què? Per motius molt diversos. I s'ha d'estar allà. I trobareu, si ho poseu en marxa, trobareu moltes deficiències. Inclús arribarà un moment que haureu de rehabilitar aquest comitè. I us trobareu que us equivoqueu i que altres persones han de ficar aquest comitè. Nosaltres hem revalorat aquest comitè moltes vegades, cada dia. Però aquest comitè, la gràcia que té és que parlem de tot. Vam parlar d'un accident als clubs. Quan va fer lo de la gripe A, la primer cop que vam arribar allà va sortir un noi de serveis generals i va dir, escolta, surt a la pressa tot això, hem de fer alguna cosa. Parlem de prevenció. I a partir d'aquí ja baixa tot, però el director general sí que ho sap. Després posaré un exemple de com vam fer una mica la prevenció en el famós tema del risc biològic.
És el millor i és una cosa que, sincerament, ens reunim 2 hores, no més. I ja us dic, 1 hora del dia, clar, investigacions, pla de prevenció, indicadors, etc etc. Fixeu-vos una cosa. L'altre dia tenia un llibre a casa que m'ho estava mirant i era un tal Robert S. Kaplan, que us recomano, que parlava del balance scorecard, el que nosaltres anomenem aquí quadro de mando integral. Pues si us mireu això, que és com els americans, queda molt pijo i tenim les osses i tot això, si us mireu aquest llibre, el balance scorecard, hi ha una part que parla de prevenció de riscos laborals. I en aquest comitè és el mateix, és un comitè de gerència. Però també, sisplau, si arribeu com a tècnics, no parleu amb l'idioma de la gerència. Molts cops, ho parlàvem amb l'Eva, els tècnics de prevenció, com en altres coses, semblem jedis. Arriostramiento de les estanteries. Jo als tècnics els dic, no parleu així, perquè suposo que ho entendrà 4 persones. Heu de parlar de lo que parla el director general, de lo que parla el director, i si parla del balance scorecard, parla del quadre de comandament, parla d'indicadors, parlem la mateixa idea. No parleu, no vulgueu ficar les vostres idees. I si no, agafeu aquest llibre, li ensenyeu i ja veureu com hi ha tota una part formació i promoció dels treballadors, que és que el senyor Kaplan ho va dir, i mira que l'Amèrica en el 2000 justament parlo de la llei de prevenció de riscos laborals, i nosaltres arribem aquí i parlem diferent. No, hem de parlar de lo mateix, el que comentava el Manuel i l'Eva, hem de parlar d'indicadors, de resultats, d'objectius, un objectiu, algo mesurable, concret, temporal, cartesià, i el resultat d'allò que fem. Aquí teniu la instrucció, no m'ho invento, la vam publicar, no surt aquí perquè no era posar una altra transparència, no la signo, jo no signo res, no vull signar res, el servei de prevenció és invisible. Faran fora al carrer, però ha de ser invisible. Si mirem aquí a baix, us fixeu aquí, Constitució, què diu el primer? Director general. Ell realment ve, i ja ho parlarem després. Per què? Perquè és una fórmula, però tampoc li hem de demanar massa, perquè nosaltres mateixos, us he demostrat abans, tampoc creiem, hem de parlar al seu nivell. Responsabilitat i funcions. Com sempre, si veieu aquí, política, un altre clàssic error dels tècnics. Quantes, i ho podeu mirar a qualsevol Google, tenim política de qualitat, medi ambient i prevenció de riscos laborals? Sisplau, evolucionem. La nostra política també parla del pla d'igualtat. La nostra política parla d'accidents de trànsit. Parla de moltes coses. Què és la nostra política? La nostra essència. No cal fer un títol tan llarg, perquè què farem? Política de qualitat, medi ambient, prevenció, responsabilitat solidària, pla d'igualtat, mare meva, és la nostra política. Pues la nostra política ho ha de dir tot el que diu aquí i sobretot una cosa, la millora contínua, i us ho hem de creure. I aquesta política, amb el lideratge que hem comentat aquí, baixem en el manual de gestió i amb tota la gent de la cadena, perquè han de complir tot el que marquem dintre de la direcció. I ho han de tindre clar dintre del que és la política, dintre del que és el manual, les seves responsabilitats i funcions. I són tan simples com, escolta, però què he de fer? Doncs què s'ha de fer? Pues l'avaluació de riscos, però jo no soc tècnic. Bueno, però tu pots delegar, una cosa és responsabilitat i una altra cosa és delegar. Molt en compte, no cal que facis tu, però tu ets el responsable d'allò. I has de conèixer tots els procediments com coneixes tot l'altre. Si és que no has de separar la teva ment. Llavors, això ens baixaria el que és el manual, el pla operatiu, perquè ens entenem, és el pla de prevenció de riscos laborals i els procediments operatius en prevenció de riscos que nosaltres tenim. Si us fixeu aquí, el pla operatiu he agafat el que nosaltres publiquem i sempre nosaltres fem una part que és objectiu, responsabilitats, i dintre del punt 2 és responsabilitats, el 3 consulta i participació, i diu això. D'acord amb això, la direcció de cada delegació, nosaltres, com estem a tot arreu, totes les delegacions tenen un director, tenim un director territorial, per exemple, doncs el director de Catalunya, jo hi ha una delegació a Mollet, el director d'aquí de Mollet, en endavant director, és el responsable de la implantació de les mesures i això està publicat. Qui és el responsable? El que mana en un centre de treball. Jo no tinc un pressupost. Sí, tinc el pressupost dels papers, la gent que està amb mi, etc. Però no tinc res més. Jo no tinc el pressupost dels extintors. No, ostres, aquest senyor d'aquí. Ell és el que per treballar necessita tot això.
Jo no, jo tinc un pressupost, els dic papers i les quatre persones que estic amb mi. Però no vull res més, no perdo importància dintre de la cadena, no, no passa res. No hem de sortir els de prevenció. La consulta i participació. Nosaltres aquí veieu on surt lo de la consulta i tenim dues parts. La consulta que diu la llei, una consulta dels treballadors, i jo el més important que marco aquí és que nosaltres quan fem alguna cosa consultem els treballadors amb independència, que també ho fem. Una cosa són els delegats de prevenció, comitès, que després parlaré, però els procediments fem proves pilot. Jo faig un procediment i l'envio a 50 persones i faig proves pilot per provar coses, perquè de veritat, si algú es pensa que sóc intel·ligent, va molt equivocat. Jo no sé, però després ho veurem. No sóc metge, no sóc due, i moltes de les coses hi ha una part de consulta que enviem els papers als treballadors perquè ens diguin com han de fer-ho. Però no cal que siguin tècnics, cal que siguin treballadors. Després tenim el nostre Comitè de Seguretat i Salut Estatal, que no ho diu la llei, però el tenim, i allà ho presentem tot, marquen la participació, abans enviem els documents, ho parlem allà tranquil·lament i guanyem tots. El win-win, guanyem tots. Tu guanyes, jo guanyo. Lo mateix, la composició del comitè d'aquest de seguretat. Jo no, jo sóc un convidat. No vaig aquí de res. Jo sóc un convidat que a mi em conviden. I jo mai vaig, normalment no vaig als comitès intercentres, tenim el nacional i els diferents intercentres, perquè al començament com anava, m'equivocava sempre, tothom em parlava a mi. I jo no sóc, jo sóc una persona dintre de la cadena. Si em veuen a mi i demà no estic, tenim un problema, el sistema funciona sense mi. Sense mi, sense que desaparegui totalment el servei de prevenció propi. I la comunicació i divulgació, tot el meu sistema és transparent. Tot és transparent, tot ho publiquem en el portal de l'empleado i tot està aquí. I qualsevol persona pot entrar-hi. Jo només tinc quatre documents, allà a la U, tal, i no sé què. Tot ho comentem. I tot està en funció de que la gent ens digui. Per què? Perquè assumeixo que em puc equivocar i les coses canvien. Bueno, us posaré un exemple de tot això, perquè aquesta és la teoria. I l'exemple és molt fàcil. Nosaltres com a societat de prevenció fem examen de salut i fem analítiques. Torno a dir que jo no sóc sanitari ni sóc due. Tenim les punxades, fem 500.000 d'analítiques a l'any, agafem una agulla, traiem sang. Com podeu suposar, hi ha el risc aquest fàcil de que amb una agulla es podem punxar amb la sang d'una altra persona, i llavors la persona que ha fet l'extracció de sang no sap si amb aquella agulla que s'ha punxat amb sang d'una altra persona li pot passar l'hepatitis o el sida. Aquest és el problema, val? Tenim també el problema de la dispersió geogràfica i a veure com ho solucionem. Marco l'objectiu, un objectiu real. Recordeu que moltes vegades les paraules ens oblidem. Què és un objectiu? Mesurable, concret, temporal, etc. Quin és el nostre objectiu? Això és un invent? Bueno, acció permanente, mai acabarem. Quan us he ensenyat la transparència abans dels accidents, us he posat les agulles? Són un sense baixa, les agulles. I ho he posat a perquè no tenen accidents amb baixa a les agulles, és un sense baixa. I com el sense baixa passem de tot, no, no, aquí tenim un problema, perquè és un problema greu, tenim 500.000 d'extraccions. Què hem de fer? Acció permanent, sobretot millora contínua. Què vol dir? Aquesta cosa d'aquí de gestionar. Pareu-vos, i també la gent que feu formació, molta gent quan et donava alguna classe li comentaven què és gestionar. Assolir un objectiu, mecanismes per assolir un objectiu. Planificar, executar, verificar i actuar. Quan començo, no paro. El comitè de prevenció, quan he començat, no paro. Sempre s'està rehabilitant. Si pareu, pararà el sistema. Bueno, el nostre DAFO us demostra una petita tonteria. Nosaltres us he dit que tenim metges, dues. A la meva empresa tothom sap de prevenció. O sigui, el que sap menys sóc jo. O sigui, tenim tants entrenadors de prevenció, tants entrenadors de futbol, que és, podríeu dir, home, és una bona cosa, doncs pues no. Al igual que està molt bé de que la gent estigui molt formada, també és una eina contrària, perquè de vegades hem de recular amb tot això perquè tothom sap de tot això, i menys quan el que lidera el servei de prevenció propi és una persona que desgraciadament va estudiar enginyeria, ho tens pitjor, perquè parlar amb el metge, amb l'altre, ho tens pitjor. Bueno, ja tenim la diòrcis.
Què vam començar? Pel comitè de prevenció vam fer un pla de prevenció de riscos laborals, vam fer adequar les nostres estadístiques de sinistralitat, vam començar a investigar els accidents que no ho fèiem, i si veieu aquí, vam agafar una agulla i li vam aplicar, doncs, bueno, vam buscar en el mercat un mecanisme de bioseguretat de que només fent així ja es posava, tapaves l'agulla i llavors no punxava ni salpicava. Però per agafar aquesta agulla, jo quan la vaig agafar el primer dia em vaig punxar, per fer burro. Però jo no sé d'això. Vam fer una prova pilot, vam agafar, primera qüestió, en el mercat no hi havia agulles d'això. Que vam fer una prova pilot amb les persones, les vam ensenyar, hi havia una reacció al canvi. Ningú volia, però tothom integrem la prevenció. Però ningú volia perquè era un canvi. Però la gent vam treballar amb ells perquè amb l'enginyeria ens quedaríem amb el pla de prevenció, investiguem els accidents i ja està. No, no, la prevenció són la gent. Vam agafar, vam buscar aquestes agulles, vam tindre problemes al mercat perquè no hi havia, vam tindre que canviar el subministrador que era una bona agulla i van trobar una agulla i la van decidir ells. A mi em van preguntar, jo d'agulles no sé, jo no he fet això en la meva vida. Però bueno, tenia molt clar el que jo volia. I, a més, hem aconseguit una altra cosa. La gent que no li van comprar a partir d'aquell moment l'agulla, al cap de 5 anys han fet la mateixa agulla. Han canviat una mica el comportament inclús de l'empresa que li van deixar de comprar les agulles. Van fer coses com això. Aquí que marco no és una persona que ens ho va fer. Tot això ho vam fer nosaltres. Quan parlem de que estem en crisi, la persona que està aquí és una persona de la casa, que va signar un paper de la confidencialitat, l'ús de la imatge, etc. I van fer coses d'aquestes. I van mirar, aquí us puc assegurar, jo l'únic que vaig intervindre, després us ensenyaré una cosa, és que vaig dir que no hi hagi massa paraules i que es quedi massa bé i que tothom li envieu això a tothom perquè ho tingui clar, perquè no hem de posar-ho. Imposicions cap, vam agafar. Què podem fer en aquests temps? Hi ha molta gent com jo, director de serveis de prevenció propi, que parlem amb diferents empreses i això ens ho passem. Sinergies dintre d'aquests temps. Bueno, jo l'únic que vaig marcar és que volia fotografies perquè és el que millor entra. Fotografies i que tothom fos una participació, res d'imposicions. Jo, com funciona la centrífuga, l'únic que m'haig quedat al·lucinat és que la gent, al començament de tot, tothom feia servir això perquè ningú... Això, la centrífuga tenia unes cordes que fas així i se para. Però amb la mala pata, que el que té és que el fabricant el que fa és que se pots obrir perquè és un sistema que només és per quan se va l'electricitat. Però quan s'obre, perquè se suposa que s'ha anat l'electricitat, el rotor continua avançant. I la gent ho feia així, però l'off no l'ho donaven. Bueno, doncs hem canviat tot això, però ho ha fet la gent. Ho ha fet la gent. Aquí, l'agulla, 3/4 del mateix. Vam ensenyar, vam anar per tot Espanya, vam ensenyar com funcionava i aquestes fotos ho va fer la gent. Van crear l'Integra Prevenció en el teu dia a dia, perquè a mi m'agrada molt el teu dia a dia. Si tu no parles del col·legi, com hem parlat abans, o de la bicicleta, entres a l'empresa i fas prevenció. No, no, no. Fas prevenció fora i dintre de l'empresa. Parles en la prevenció. I van fer un punt de llibre. Sí. I acabo. El punt de llibre, jo no el vaig fer. Jo volia imatges, volia que sortís el pla d'igualtat, perquè aquí surt una dona. Ho van fer molta gent i molta gent va estar molt contenta de fer això. Van fer un punt de llibre perquè tota la feina d'un procediment de 50.000 fulles està reduït en un punt de llibre. Amb això que hem vist abans, i acabo un segon, si entreu, per exemple, en Google, no faig propaganda, sisplau, i poseu Vodafone, ordinadors portàtils, trobareu un vídeo que van fer els de Vodafone que no el donen sobre ordinadors portàtils, que és maquíssim, que al final de tot surta un nano tal i que li tanquen a l'ordinador portàtil i se'n va en bicicleta. I està. I no fan propaganda, però el Fèlix una vegada li vaig trucar i li dic, el tio del CPP d'allà, li truco i li dic, escolta, te fa res que ho faci servir a casa meva? Ah, no, tu mateix. I entre nosaltres ens passem coses. De veritat, us recomano el de Vodafone, poseu-ho perquè té també un smartphone i estan bastant bé. No tenen paraules, no parlen. Imagineu-vos que no parlen i donen el missatge. Hi ha gent que treballa bastant bé. I això 3/4 del mateix. Jo no volia que sortís cap tipus de lletra. Bueno, resultats, que m'he parlat abans. Tenim molt pocs accidents, 2-3 a l'any, cada any, però són masses. Però sempre anem millorant.
I ja per acabar, creiem en la integració, jo crec, perquè això és una feina que va sortir bé. Encara ens queda molt, però jo crec. Hi ha dues coses. Pla d'emergència, sisplau, recordeu-ho, és una qüestió personal. I també, per últim, encara que sigui de prevenció, perquè això és una enquesta que també va sortir, a mi m'agrada això de la prevenció. El 40, el 60, no sé, la gent va sense això, els nens. Fem tots una mica de prevenció a les escoles, això. No podem viure prevenció a la casa i prevenció al carrer, són dues coses diferents. Heu de creure. I recordeu-vos de l'exemple burro, del pla d'emergència, que no és tan burro, però recordeu-vos de que si som nosaltres els que fem prevenció, si nosaltres no ho creiem en la integració, malament. Gràcies.